Hola, benvinguts al Cardedeu Informatiu Especial Fira de Nadal. Com cada any, a Sant Hilari s'ha fet el primer acte de la fira amb la seva 16a edició. Amb la benedicció i l'encesa de la flama ha començat la fira. Com cada any, l'encesa del foc ha donat el tret de sortida de la 16a Fira de Nadal de Cardedeu. A primera hora, amb els horaris una mica regirats, a Sant Hilari s'ha produït l'encesa i benedicció del foc de la fira. Després s'ha esmorzat fort per agafar forces per la resta d'activitats de la jornada. A mig matí, i per l'antic camí de Sant Hilari, s'ha baixat el foc en un braser fins a la parròquia de Santa Maria. Sí, molt bé. El ritual s'ha repetit com cada any sota l'organització de l'Associació de Veïns del Centre. La fira, doncs, ja és a punt per començar. Després de la tradicional encesa de la foguera, David Barrufet ha estat l'encarregat d'inaugurar aquesta 16a edició de la Fira de Nadal de Cardedeu. El foc que es va encendre dimecres a Sant Hilari va servir per donar el tret de sortida de la Fira de Nadal. David Barrufet, exjugador d'handbol del Dream Team del Futbol Club Barcelona, va ser la personalitat encarregada d'inaugurar la 16a edició d'aquesta fira. L'exporter internacional, que va guanyar més de 70 títols oficials amb el seu club, es va mostrar agraït per la invitació que li va fer l'Ajuntament per assistir a l'acte i va fer una valoració molt positiva de l'esdeveniment. Bueno, crec que la Fira de Cardedeu és una de les més maques de Catalunya. És un sentiment, és una fira que creix al voltant d'una llar, d'una foguera, d'un foc que representa el caliu i l'implicació d'un poble i el calor de la vila té que mantenir-se, i crec que és molt important com s'involucra tot el poble en aquesta fira, i realment és maco d'estar aquí, maco d'haver pogut participar aquest any a aquesta 16a fira. Després de visitar les exposicions de la capella de Sant Corneli, David Barrufet va fer un tomb per les paradetes. Abans de marxar de Cardedeu, també es va acostar pel pavelló per interessar-se per la marxa de l'handbol al nostre poble.